un nou pla de mobilitat menys contaminant per als propers cinc anys. PP i Ciutadans s'hi han votat en contra. L'aigua i el nou reglament del síndic de Greuges Municipal i l'habitatge també han estat temes importants tractats aquest dijous a l'Ajuntament. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem àmpliament d'aquest ple de juny, però també dels reptes que haurà d'afrontar el nou secretari tècnic del Consell esportiu del Vallès Occidental, Terrassa. Xavi Dobon ens explicarà els seus objectius davant l'esport escolar de la ciutat i de la comarca. Tot a punt perquè comenci la festa major de Terrassa 2016, amb 300 propostes programades. Ja s'han aplicat les restriccions de trànsit necessàries per a l'organització dels actes i garantir la seguretat. La rambla està tallada des de dijous i els autobusos es desvien pels carrers Arquímedes i Galileu. La festa començarà aquesta tarda amb la baixada del drac fins al Raval de Montserrat. La mobilitat de Terrassa s'encamina cap a un model més sostenible i menys contaminant. Almenys aquest és l'objectiu principal del nou pla de mobilitat aprovat ahir al vespre per tots els grups municipals, excepte el Partit Popular i Ciutadans. Aprofitant el context, l'equip de govern va anunciar que també s'està treballant per substituir la flota de la policia municipal per vehicles elèctrics. El nou pla de mobilitat urbana ha estat aprovat en la sessió plenària d'aquest dijous amb el suport de tots els grups municipals excepte Ciutadans i PP, que hi han votat en contra. El text contempla la implantació durant els propers 5 anys d'un seguit de mesures per agilitzar la mobilitat dels vehicles per dins la ciutat, promocionar el transport públic i l'ús de la bicicleta, cedir més espais destinats al trànsit a peu de vianants i millorar la qualitat de l'aire. Un model de mobilitat pels que volem una ciutat més sostenible i habitable un enfocament que té múltiples vessants, la reducció de l'accidentalitat, les millores ambientals que afecten la reducció de sorolls, de la qualitat de l'aire i de consum energètic. Però també persegueix una ciutat més amable per a la ciutadania, amb carrers més habitables i que permetin una major autonomia per als infants, les persones grans i les persones amb capacitats diverses. Es tracta de fer que les persones no necessitin obligatoriament el cotxe, si som conscients que hi ha moltes persones que utilitzen el cotxe perquè no tenen més remei, no per capritx, perquè al final la mobilitat per a aquestes persones és una obligació. Quan parlem de planificar integradament, el que estem intentant dient és que les persones puguin anar a treballar, puguin anar a l'escola sense necessitar el cotxe, no com a, no com a càstig. Ens alinearem amb el govern perquè considerem que aquest és un pla de mobilitat valent i reconeixerem que tenim dubtes. Ho reconeixem. Pel que hem vist, els representants de, de ciutadans estan d'acord amb el govern, amb la política cultural, però no ho estan amb, amb la política de mobilitat. Pel que veiem, pel PP eh, és bo la tecnologia híbrida i és bona la tecnologia elèctrica quan es tracta del vehicle privat, però no ho és quan es tracta de, dels, dels vehicles de transport eh, públic. Doncs en aquesta línia compartim el que es proposa, és una transformació progressiva que ens ha de portar a una ciutat més acollidora, més habitable i segura. I també, doncs, a mesura que es va avançant en aquesta implementació, també tenim el marge de poder corregir allò que la ciutat ens demanda. Per altra banda, tampoc es va fer una aposta ferma perquè els autobusos fossin de tecnologia híbrida i, i tampoc s'ha apostat per un model de comerç que faciliti eh, l'aplicació d'aquest pla de mobilitat. Per tant, ens genera certes contradiccions, però donat que entenem que és un pla que camina cap a la línia que nosaltres defensem, el recolzarem i, evidentment, fiscalitzarem molt i molt el seu compliment. Tant Ciutadans com el Partit Popular s'han mostrat molt crítics amb el nou pla de mobilitat. El Partit Taronja proposa guardar el document per donar prioritat al pla d'ordenació urbanística, mentre que els populars han incidit en la poca utilitat de promoure els carrils bici en una ciutat com Terrassa. Tenen la mania d'implantar carrils de bicicleta a la nostra ciutat i sé bé del que parlo perquè visc a la grip i a les arenes on hi ha quilòmetres de carrils bici que no tenen cap sentit ni cap usuari, però continuen amb aquesta mania moderna d'intentar convertir la nostra ciutat terrassa en una ciutat que no és i que els seus veïns no reclamen. No cal un pla de mobilitat. Guarden, guardin aquest, aquest document al calès i treballem-lo de cara al futur. Treballem-lo, tenim present el, el POM. S'ha de tenir present el POM per saber quina ciutat, quina ciutat volem i a on volem anar. No tenim pressa. Jo els convido que retirin aquest pla. I els convido perquè les conseqüències d'un pla improvisat, d'un pla que no té en consideració el POU, un pla que no té en, en, en consideració l'impacte de la B40, un pla que no té en consideració l'impacte de les no noves línies d'autobusos, no és un pla, és una xapussa. Dins del context de l'aprovació del dictamen, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha aprofitat per anunciar que des del govern es treballa per renovar la flota de la policia municipal amb vehicles elèctrics. La futura gestió de l'aigua també ha tornat al ple. Els grups han aprovat l'inici de l'expedient per a la reversió de béns i liquidació del contracte de concessió atorgat a l'empresa privada Mina Pública d'Aigües de Terrassa. El PP i Ciutadans s'hi han abstingut i han criticat la manca de previsió de l'equip de govern. Novament, el tema de la gestió del servei de l'aigua ha estat present en el ple municipal. En aquesta ocasió, els grups han aprovat l'inici de l'expedient per a la reversió dels béns i la liquidació del contracte de concessió atorgat a Mina Pública d'Aigües de Terrassa S.A. L'aprovació d'aquest punt també ha comportat el requeriment per a la continuïtat de la prestació del servei durant un termini màxim de sis mesos. A part de Ciutadans i Partit Popular, que s'han abstingut, la resta de grups municipals han votat a favor de l'aprovació del dictamen. S'ha afirmat, o algú ha afirmat, no sabria qui, és clar que el senyor Rodríguez i fins i tot el senyor González també, de que aquesta pròrroga, doncs, eh, que el molt bé, el, molt ben, el senyor Matilla ha dit que era inevitable i és veritat, eh, han dit que era perquè doncs, no s'havia treballat. No és veritat. Durant aquest últim any, que és el, aquest primer any de legislatura, s'ha treballat molt i molt fort per part de tots, bàsicament dels tècnics, però també dels polítics. No estem defensant únicament un model de gestió, eh? estem defensant que aquesta ciutat, després de 65 anys, recuperi el control i la gestió de l'aigua que fins ara no havia estat possible i ho controli amb les millors condicions possibles. Jo crec que cap partit polític aquí representat eh, doncs, eh, hauria d'estar en contra de que aquest Ajuntament, independentment de les diferències polítiques dels seus grups municipals, lògiques per altra banda, tingui la capacitat, tingui la capacitat de governar el servei de l'aigua. Governar el servei de l'aigua tant si el resultat final de gestió és la gestió directa com si és una altra. I per tant celebrem que l'Ajuntament finalment li estigui plantant cara aquests poders econòmics que no pensen en les necessitats de les ciutadanies, sinó que el que pensen és en el seu, en el seu propi benefici. Perquè tornem a repetir, mina pública d'aigües de Terrassa ni pública ni de Terrassa. És una empresa privada que simplement persegueix els seus beneficis. Per la seva part, els dos partits que no han donat suport a l'aprovació del dictamen s'han mostrat molt crítics amb l'equip de govern, acusant-lo de poc previsor a l'hora de liquidar el contracte de concessió. No mire el 1941. Empecemos de que desde quan el govern socialista empezó a governar en esta ciutat, hace 38 anys. ¿Ustedes no han tenido cinco minutos en pensar que esto s'acabava el 9 de diciembre del 2016? ¿No han tenido tiempo para pensarlo? Nos han abocado a todos, A la responsabilidad de votarles una prórroga del servicio, que incluso la propia concesionaria ya tenía informes, informes jurídicos disponibles el año pasado para poder afrontarlo. Y ustedes, y usted, señor Bayar, que lleva ya tres años gobernando en esta ciudad, no ha tenido tiempo de colocar en su agenda, entre visita y visita, a los barrios, no ha tenido usted tiempo de poner un ítem y poner en marcha todo, todo, todo su equipo. Para que a finales de que está en 2007, en què no tindrem encara segurament un model de com portar l'aigua als domicilis dels nostres veïns de Terrassa. I per tant, avui aquí al ple hem de demanar una pròrroga perquè en aquest cas mina pública d'aigües de Terrassa, doncs eh, com a molt ens garanteixi que tindrem aigua a les nostres cases fins al juny de l'any que ve i després ja veurem. Amb aquesta aprovació, l'Ajuntament imposa una pròrroga forçosa de la prestació del servei amb un termini màxim de mig any per efectuar el traspàs de la gestió. El ple també ha aprovat el nou reglament de la Sindicatura Municipal de Greuges. La reforma, impulsada per Isabel Marquès, s'obre a la ciutadania, que podrà proposar candidats al càrrec, i estableix una retribució equivalent a un regidor sense cartera, si la seva dedicació és parcial, igual que un regidor de govern, si s'hi dedica de forma exclusiva. Una de les principals propostes de resolució aprovades en el ple d'aquest dijous està la que fa referència al nou reglament de la sindicatura municipal de Greuges. Aquesta reforma, impulsada per l'última síndica Isabel Marquès, inclou dues novetats destacades. D'una banda, la retribució al síndic serà l'equivalent a un regidor sense cartera si la seva dedicació és parcial, igual que un regidor de govern si s'hi dedica de forma exclusiva. D'altra banda, el reglament contempla que pugui ser la pròpia ciutadania qui proposi els candidats per ocupar aquest càrrec. Tots els partits han donat suport a la resolució, excepte Ciutadans, que s'ha abstingut, i el Partit Popular, que hi ha votat en contra. Els populars han qüestionat la independència política d'aquesta figura un cop aplicat el nou reglament. Entenem que els fonaments de la figura del signi de Signiter greu ja són la independència, la llibertat i l'absoluta seguretat amb el que ha de desenvolupar el càrrec Sempre havia sigut, a més a més, una figura escollida amb el consens de totes les formacions polítiques d'aquest ple d'aquest Ajuntament. Per tant, enteníem que tenia la voluntat de la més gran representat representativitat. Nosaltres havíem estat eh, crítics en el sentit d'aquest sistema d'elecció, no en la part de que la societat, els ciutadans i ciutadanes poguessin fer propostes, que sí que ho compartien, sinó en aquesta segona volta de tornar perquè aconseguessin més avals. Pensaven que ja ho podien fer i a partir també d'una recomanació del síndic de Catalunya que deia que de totes maneres que al tanto en aquests processos que podien portar a la politització d'aquesta figura a la qual cosa no seria recomanable. L'objectiu de la sindicatura és enfortir els mecanismes de la democràcia obrint nous canals de comunicació entre els ciutadans i ciutadanes i els òrgans locals de poder i decisió, l'Ajuntament. És el defensor, defensora de les persones. O sigui, ha d'arbitrar a través de la interlocució directa les relacions entre ciutadania i administració. Té la missió de garantir el dret de totes les persones a una bona administració. La majoria de grups han volgut manifestar el seu agraïment a la tasca feta per l'anterior síndica Isabel Marquès, així com el seu predecessor en el càrrec, Joan Sales. L'Ajuntament impulsarà mesures urgents per evitar el retrocés del dret a l'habitatge. Les demana el grup impulsor de la ILP que va aconseguir la llei 24 barra 2015, ara impugnada pel PP i el Tribunal Constitucional, en el marc d'un espai de treball del que en formen part 15 ajuntaments catalans, entre ells el de Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa impulsarà un paquet de mesures urgents per garantir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics i evitar així un retrocés en els nivells de protecció que estableix la normativa actual. Les demana el grup impulsor de la ILP d'habitatge, que va aconseguir la llei 24 barra 2015, ara impugnada, en el marc d'un espai de treball del que en formen part 15 ajuntaments catalans, entre ells el de Terrassa. I les ha debatut el ple arran d'una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú i la CUP. La moció ha estat transaccionada amb l'equip de govern i ha aconseguit el recolzament majoritari dels regidors, amb matisos de Ciutadans i del Partit Popular. El document aprovat s'empara en els aspectes encara vigents de la llei i en els contemplats en la normativa de 2007 per mobilitzar el parc d'habitatges buits a la ciutat i aconseguir més habitatge social. Entre ells hi figura obrir expedients sancionadors mensualment pels habitatges buits dels bancs. Fer públics els noms d'aquestes entitats i augmentar la quantitat de les multes. I que bàsicament el que s'està intentant amb aquest espai i amb aquestes mesures és que no hi hagi un endarreriment en els drets com a conseqüència de la nefasta, diguéssim, actitud del Partit Popular presentant un recurs al Tribunal Constitucional per carregar-se articles bàsics que garantien el dret a l'habitatge a Catalunya. Crec que les mesures són totes viables, molt concretes, coherents i a més en base del que ha proposat la, la, la comissió promotora de la, de la ILP. La situació respecte de la manca d'habitatge i la pobresa energètica a la nostra ciutat és, és totalment alarmant i l'administració no disposa de recursos per fer-hi front. L'administració ha fracassat i no pot fer front a aquesta demanda. No tenim eines, no, no hi ha eines per fer-hi front de moment. Agrair el fet de que, de que en aquest cas eh, la proposta, aquesta proposta sobre habitatge ens l'haguem deixat, o almenys és eh, la visió per part d'Esquerra i més, eh, ens l'haguem deixat de tirar pel cap aquesta i d'altres propostes d'habitatge i, i, hàgim, i hàgim aconseguit el consens majoritari que crec que en aquesta matèria no és, no és només necessari, és imprescindible. És només aplicar la llei i els partits que estan sempre a favor de la legalitat, etc etc, dir que no tinguin por a votar a favor d'una proposta de resolució que l'únic que vol és que s'apliqui la llei i posar ordre al territori i que sobretot, sobretot, de totes les coses, que les persones no estiguin en el patiment que estan contínuament. Per la seva banda, el Partit Popular ha reclamat que la proposta s'assenyís a l'àmbit municipal i Ciutadans ha manifestat dubtes sobre l'aplicació d'algunes mesures. Sempre que es vulgui parlar del que es pot fer des de l'Ajuntament de Terrassa amb les eines de l'Ajuntament de Terrassa, amb les competències de l'Ajuntament de Terrassa i amb els recursos de l'Ajuntament de Terrassa, tindran el Partit Popular. Mentrestant, no. Apoyamos la aplicación de la ley 18-2007 y 24-2015, Por tanto, queremos respaldar al Ayuntamiento a avanzar en las dificultades sobre emergencia en el ámbito de la vivienda y la pobreza energética. Todas las medidas son necesarias e insuficientes para poder, para poder abarcar la emergente emergencia social. La proposta s'ha aprovat amb el convenciment que cal buscar les eines necessàries per fer front a aquesta situació. On també hi ha hagut acord és a la proposta de terras en Comú per incloure en la contractació pública mecanismes de lluita contra el frau fiscal. També s'ha aprovat una moció del PP per millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics i a petició de ciutadans avaluar les necessitats en matèria de jocs inclusius a la ciutat. Acord per incloure en la contractació pública mecanismes de lluita contra el frau fiscal i l'evasió d'impostos. La proposta de Terrassa en Comú ha aconseguit el consens de tots els grups. Així s'incorpora una clàusula essencial perquè les empreses que optin a alguna licitació pública a l'Ajuntament estiguin obligades a explicar si tenen alguna vinculació amb paradisos fiscals. També per unanimitat s'ha aprovat una moció del Partit Popular per millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics fent una campanya de conscienciació ciutadana reforçant les inspeccions i aplicant les sancions previstes per als comportaments incívics a l'hora de llançar-los, així com estudiar l'augment de les bonificacions per a aquelles famílies que fan un bon ús de les deixalleries municipals. D'altra banda, l'Ajuntament avaluarà les necessitats en matèria de jocs inclusius a la ciutat amb l'objectiu de construir un parc infantil per a persones amb capacitats diverses en un termini de dos anys. La mesura és fruit d'un acord de junta de portaveus presentat per Ciutadans que ha aconseguit també el suport de tots els grups també ha tirat endavant en aquest ple de juny, amb l'abstenció de Ciutadans i PP, la iniciativa ciutadana per un salari digne anem a 1000 presentada per Esquerra Més. D'aquesta manera, Terrassa es converteix en la 21a ciutat de Catalunya que s'hi adhereix perquè el consistori adopti una política clara de promoció d'un salari digne. En un altre àmbit s'ha aconseguit un compromís local per erradicar el sexisme i la LGTBI-fòbia i contra qualsevol altra discriminació per raó de gènere. És l'únic punt que ha prosperat de la moció presentada per la CUP que proposava un paquet de mesures, entre elles la creació d'una oficina municipal específica. Muntua ha celebrat l'Assemblea General Ordinària anual. Durant la reunió s'han ofert dades referents a la gestió, com ara que el pressupost consolidat del 2015 va ser d'un milió d'euros o que 4.000 professionals atenen 13.000 persones al dia. Mútua Terrassa té gairebé 4.000 professionals al servei de la salut especialitzats en més de 150 disciplines. L'entitat atén diàriament unes 13.000 persones en diferents àmbits de servei, assegurador, assistencial i atenció a la dependència d'arreu de Catalunya, però fonamentalment al Vallès. Són algunes de les dades que s'han presentat en l'Assemblea General Ordinària Anual de Mútua del passat 29 de juny. L'entitat té acreditat un nivell avançat de compromís social en el Pacte Mundial de les Nacions Unides i també s'ha recordat que la Fundació Integràlia i a Vallès ha assolit el primer Premi Internacional a l'Excel·lència en Responsabilitat Corporativa atorgat a l'octubre a Chicago. Es va distingir el projecte d'integració professional per a persones amb discapacitat física, 43 professionals especialitzats en l'atenció telefònica treballant en aquest centre especial de treball atenent a més de 200.000 persones. El pressupost consolidat de 2015 fou d'1,027 milions d'euros. Aquestes dades, segons Mutua, la posicionen com l'entitat de benefici social més rellevant del Vallès. Dimecres al vespre es va celebrar l'Assemblea General Ordinària del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa al Centre Cívic President Macià. En aquest acte, com ja és habitual, es va presentar i aprovar les activitats i el pressupost del curs que ha acabat i també les diferents propostes per al 2016-2017. Hi van assistir una representació de les escoles i les entitats que participen regularment en els diferents programes que ofereix el Consell. L'assemblea, presidida per Dani Narc, president del Consell i regidor d'Esports, va significar el comiat de Gaspar Company com a secretari tècnic del Consell, l'ens que regeix l'esport escolar a la ciutat i a la demarcació. La social, Company, que ha estat al front d'aquesta entitat els últims 9 anys, dona el relleu a Xavi Dobon, persona molt vinculada al Consell Esportiu i de confiança per a la seva junta directiva. Xavi de Bon Rodríguez té 36 anys. En fa nou que treballa al Consell Esportiu com a tècnic de promoció esportiva, tot i que també ha desenvolupat altres tasques relacionades amb l'àmbit social i el comunicatiu. Aquest educador social, casat i pare de dos fills, té el repte de substituir Gaspar Company i de dirigir un equip de treball que ha fet d'aquest Consell un dels millors de Catalunya per la seva àmplia oferta d'activitats. És un repte molt il·lusionant. Eh, diguéssim que és, és la culminació de, de la feina que hem fet aquí en el Consell i amb l'equip i, i jo crec que, que el fet d'afrontar un càrrec d'aquesta responsabilitat a mi m'omple primer de molta alegria, de, de, de molta joia i, i a la vegada d'aquest temor que tens en iniciar un projecte tan gran. Sabrà portar, jo crec, amb, amb, amb il·lusió, amb ganes, amb, amb, amb idees noves. Eh en projectes nous creiem que el Xavi és una persona molt consensuada per tots els, els seus companys de, de treball i que, que crec que arribarà a bon port. Tot i que Déu Bon vol aportar també el seu segell personal. Assenyala que l'aposta és seguir la línia continuïsta dels seus predecessors. Jo penso que la feina que està feta fins ara és, és excepcional, és molt bona. Eh, penso que, tot i que un canvi sempre implica canvis, eh, i que aquests canvis sempre han de venir consensuats amb l'equip, que per això hi som, vull dir, no només és el secretari tècnic el que, el que incita aquests canvis, sinó que dintre de, de l'equip de treball, del dia a dia, dels companys que són els que treballen dintre dels projectes, eh, són els que també poden aportar moltíssimes idees eh, per doncs, això, doncs el que ja funciona, deixar-ho com està o millorar-ho encara més. Eh, però penso que sí, que, que la línia que hem portat fins ara és és molt bona. Gaspar Company, doncs, posa punt i final a una etapa de 24 anys, que l'ha enriquit personal i professionalment. He après moltíssim, també he disfrutat, he disfrutat amb la feina, i a nivell professional no, no sabria veure què és el més important que, que hem pogut fer, a banda d'intentar lluitar per les escoles. Eh, el que sí que m'emporto és una amistat molt gran dels meus companys de treball. Tot i que Dobon és conscient que li tocarà passar moltes hores al despatx, vol seguir trepitjant el terreny per mantenir així el contacte amb monitors, educadors i escolars. Paral·lelament, continuarà al capdavant del Club Voleibol Terrassa com a president i entrenador del senyor A femení, tot i que deixarà la seva tasca com a jugador. Un relleu al Consell consensuat i que ha de mantenir l'exitosa trajectòria d'aquests últims anys. El Club Notició Terrassa sembla que comença a veure la llum al final del túnel. Aquest dimecres s'ha celebrat una assemblea informativa per als socis on s'ha fet balanç de la gestió d'aquests primers sis mesos. Una valoració força positiva i optimista. La Junta Directiva del Club Natació Terrassa ha celebrat aquest dimecres una assemblea informativa oberta als socis. Un mecanisme de participació que la comitiva encapçalada per Jordi Martín va incloure en el seu programa electoral i que convocarà anualment per donar transparència a la seva gestió. En aquesta trobada amb el soci, on no ha faltat l'altre candidat a la presidència, Miquel Àngel Salazar, l'equip directiu ha fet balanç als sis primers mesos al front de l'entitat des de totes les vessants, institucional, esportiva, social, econòmica i la referent a les instal·lacions i equipaments. El missatge és tranquil·litzador respecte a fa uns mesos. Estem obrint una línia de millora en diferents àmbits. Ara ha passat poc temps encara per fer una valoració, però sí que el tema prioritari que més ens ha angoixat aquests dies és el tema dels treballadors. Crec que el tenim ben orientat, el tenim ben planificat i està resolt, el tema econòmic amb ells i també doncs, eh, el tema de, del tancament, que per nosaltres és renunciable, de, de tancament positiu, que el balanç doncs, sigui, sigui positiu i que no incrementi en un sisè any en pèrdues. Vull dir, això per nosaltres és prioritari. A més de parlar de la tensa situació que l'anterior junta tenia amb els treballadors, el president del Club Natació Terrassa s'ha referit a l'acomiadament del director general, Xavier Norato. L'objectiu és cobrir aquesta vacant amb un gerent entre setembre i novembre d'aquest any. És necessari que el dia a dia del club doncs, el porti una persona capacitada, una persona professional, i ara hem estat en una situació d'interinitat i per tant doncs, ara començarem a fer els passos que siguin necessaris per, per intentar revertir aquesta situació. Doncs creiem que la figura més adequada no és la d'un director general, que és més adequada per temes de, de juntes més minoritàries, doncs en el nostre cas optaríem per un perfil de, de gerent o gerenta que seria el més adequat amb la situació que ens trobem actualment. Martín també ha detallat l'alt cost que ha suposat la instal·lació del nou sistema informàtic, uns 80.000 euros, i que en breu es canviarà per la vulnerabilitat existent. En el terreny esportiu s'inscriurà l'equip de Waterpolo del Club Natació Terrassa a la Copa Lent aquest mes de juliol. Es confia en trobar el suport econòmic necessari per poder competir a Europa. Tot a punt perquè comenci la festa major de Terrassa 2016. Ja s'han instal·lat la majoria dels escenaris i s'han aplicat les restriccions de trànsit necessàries per a l'organització dels actes i garantir la seguretat. La Rambla s'ha tallat, es va tallar ahir, i els autobusos ja es desvien per Arquímedes i Galileu. Darrers preparatius abans de l'inici de la Festa Major 2016 amb gairebé 300 activitats de divendres a dimecres. La majoria dels escenaris que acolliran els espectacles estan ja muntats o s'estan acabant de vestir. Les restriccions de trànsit per a l'organització dels actes i garantir la seguretat afecten durant tots aquests dies la Rambla tallada des de dijous. Totes les línies d'autobús que hi circulen es desvien pels carrers Arquímedes i Galil altres vies es veuran afectades dimecres 6 de juliol entre les 9 i les 12 de la nit amb motiu del Castell de Focs. Són les avingudes Josep Tarradellas, Abat Mercet i Ronda de Ponent. L'Ajuntament recomana no circular amb vehicle privat pel centre durant la festa major i utilitzar el transport col·lectiu, la bicicleta o anar a peu. Divendres, dissabte, diumenge i dimecres els autobusos municipals tindran horaris especials. Al web de Temessa i al del Consistori es es poden consultar els canvis de mobilitat durant la festa major. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal emetran, com cada any, una programació especial amb espais en directe i resum dels principals actes de cada jornada. Més de 30 professionals cobriran més de 50 activitats programades per apropar la festa major a la ciutadania. Com a novetat, aquest any, els actes d'inici de divendres i la dia de Castellera de diumenge s'emetran en directe i en paral·lel per Canal Terrassa a la TDT i per Movistar Plus. Marxem, tornem a partir de les 7 amb un informatiu especial que inclourà una connexió en directe amb Quico Simó, company que des del Raval de Montserrat ens explicarà com està l'ambient moments previs a l'inici de la festa major. Us recordem també que fins dilluns emetrem una programació especial. Com a novetat, aquest any, l'inici de festa major, avui a 3 quarts de vuit, el ball de plaça, la sortida d'ofici i la diada castellera de diumenge, també serà transmès en directe per Movistar Plus el dial 159, el nou canal de la Xarxa Televisions Locals. Ens tornem a veure doncs a la tarda, a partir de les 7 fins després.